Jo el que he vist és que quan et fas gran t'has de refrescar la memòria, perquè és important tenir ganes de fer més coses, però mai arribaràs on vols si no saps qui ets, o en aquest cas, qui som. Som una ciutat on l'esport no es practica, es viu. Una identitat que respira a cada casa, a cada camp, a cada pavelló. Una identitat coneguda arreu de Catalunya i que ja s'ha coronat pel món. Som aquella gent que corre més per ajudar el company, que anima amb més força l'equip, que canta fins a l'afonia des de la grada i que celebra amb respecte i orgull el triomf d'un escut que traspassa el pit. Som qui fa de la victòria una meta, del talent un matís i de la perseverança i l'esforç la senya que ens ha portat fins aquí. I quan et fas gran, t'adones que no importa tant guanyar o perdre, sinó la il·lusió que et dona cada passa del camí. Que l'amor propi passa per la victòria compartida i que et veuran gran i no d'edat sempre que tu et vegis així. Som qui som i estem aquí. Manlleu, on l'esport és capital.